El Casal Popular de Gràcia complim 11 anys de feina aquí al barri, 11 anys d'ocupació i 11 anys de resistència. El Casal Popular neix de la mà de l'Assemblea Joves d'aquí de Gràcia. En una època en què no hi havia espais pel jovent d'aquí del barri, no, doncs va decidir ocupar diversos casals des de finals dels 90, i el darrer casal que va ocupar, on vam poder estar-hi més temps, doncs va ser aquest. Complert una feina aquí al barri, no? D'una banda, de fer difusió d'aquest treball que anava fent l'Assemblea Joves en quant a defensa, no, d'un projecte clarament independentista, socialista, feminista a nivell de Gràcia. Per una altra banda, una feina amb diferents col·lectius que feia l'Assemblea Joves, per exemple l'Assemblea de la Vila, l'Observatori de l'Habitatge, la Coordinadora de Festes Populars. No, l'Assemblea Joves sempre havia treballat en diferents espais i el casal que li servia era per aglutinar una mica tota la gent anticapitalista de Gràcia, no? Que, doncs, un espai de trobada per aquesta gent. Ha tingut un pes dins del que seria el teixit associatiu de Gràcia i que no volem permetre que ens el prenguin així com així. El que reivindica és que hi ha molts espais buits en un barri, en una ciutat, que no tenen cap ús, que han estat abandonats, i el que ha fet la gent que ha alliberat aquests espais és donar-li un ús, donar-li una vida comunitària, no? a favor del les lluites veïnals. Aquí el que faran no ho sabem, però té tota la pinta que faran o pisos de luxe o botigues de l'estanding. És, diguéssim, el procés de transformació que ha vingut patint la vila. ¿Y vosotros ahora mismo en qué momento os encontráis legalmente? El procés penal per desallotjar el casal va començar fa uns 4 anys. Es va arxivar el procés penal i va començar un procés civil. Hem de dir que ja vam denunciar que aquest procés no es donava en peu d'igualtat perquè per defensar-nos, per poder-nos presentar a la defensa, ens demanaven 30.000 euros. Això ha fet que s'hagi enrederit tot el procés judicial i ens trobem ara a principis d'any, que ja ens ha arribat definitivament l'ordre de desallotjament en un termini entre l'1 de febrer i el 15 de febrer. ¿Qué es lo que estáis haciendo? Bé, nosaltres ja fa 4 anys ja havíem començat una campanya molt forta per defensar el casal en contra del desallotjament. Vam sumar suports de més de 30 entitats del barri, de gent a títol individual. Es va fer una manifestació amb 800 persones al carrer, de les més grans que hi ha hagut a la vila. La campanya és més de tornar a dir a la gent que veritablement estem en perill, al casal li queden 4 dies, i per altra, doncs, legitimar i fer un discurs en favor de l'ocupació, que és està perfectament vigent, perfectament legitimat per la gent, els col·lectius, per seguir alliberant espais, i per tant, doncs, això. Volem fer unes jornades també, aprofitant que l'aniversari serà el segon cap de setmana, tercer cap de setmana de febrer. ¿Cuáles son las ideas de cara al futuro? Bé, aviam, s'ha d'explicar que el casal sempre l'havia gestionat l'Assemblea Joves de Gràcia. Ara l'Assemblea Joves de Gràcia no existeix, ara en el seu lloc hi ha Arran Gràcia. Però diguéssim que el casal, o el que nosaltres entenem que ha d'existir a Gràcia, un casal popular obert a tota la gent jove de la vila, és un concepte perfectament vigent, no? I per tant, aquest concepte nosaltres el seguirem defensant, i com que sempre hem dit que quan ens facin fora d'aquí seguirem en un altre espai, doncs jo crec que ja ha quedat clar que la nostra voluntat és que el projecte segueixi en un altre lloc.